Que compres les llenties cuites? Clar, diu més d'una hora, però jo et dic com fer-ho en un sol minut. Neteges les llenties, les poses dins d'una olla, li poses aigua, li afegeixes sal i a bullir 1 minut. I ja està, tapes? I a dins la CCM, ja em diràs quina feina. Ara només cal esperar 2 hores. Sí, sense consum energètic. Ni es desfan, ni s'enganxen, ni es cremen. Doncs sí, increïble, sense productes químics. Saps el que hi poses? Aigua i sal, i ja està. I queden boníssimes. Amb mig quilo de llenties te'n surt més d'1 quilo. Saps el que t'estalvies? Jo cuino per calor retinguda perquè té molts avantatges. Si em segueixes, te n'explicaré més.